L'Anunciació als pastors. Un àngel d'ales daurades vola al recer dels pastors, es posa dalt de la branca i els canta aquesta cançó. Deixeu la sopa i la gerra, preneu samarra i bastó i alceu-vos prest i seguiu-me. Els xais ja els guardarà el gos. No heu sentit quina veu fina? Era veu o violí? Era un bel d'anyell en somnis. Era l'aigua, un rajolí que lliscava en tou de molsa per no despertar al matí. No seria aquell estel que brilla tan dalt del cel? Mireu-lo com fa camí. Suaus voladúries fan fremir els espais. Cèliques cantúries encisen els xais que el pastor governa amb el flabiol. Fins la flama viva detura el seu vol. I de cop la nit s'aquieta. Es fa un silenci molt gran i una veu suspesa en l'aire modula d'un to vibrant. Pastors, correu! A un estable dels afores de Betlem s'hi ha complert un miracle com mai més cap no en veurem. El fill de Déu en persona és nat en la nostra carn i fa un plor de criatura. Glòria a Déu en l'altura! Aneu-hi, pastors, volant! L'estel us farà de guia, la meva veu companyia. Un pastor agafa un pollastre, l'altre un anyellet ben fi, l'altre un xai de la ramada, l'altre un gall d'indi polit. De mel una gerra plena s'emporta el que és més petit. Quan passaven la carena, tot just trencava el matí. Cap a Betlem, l'home del pou. Vora un pou troben un home que va estirant el llivant. Bon dia i bona aigua fresca, de bon matí feinejant. Aquest és el pou de vida. Caldrà molta aigua, germans. El nen que acaba de néixer ha de rentar tots els mals. El pescador. A la riba humida seu el pescador. Veniu amb nosaltres? Li fan els pastors. D'aquest riu que passa espio el corrent. En l'ona lluenta cerco el peix d'argent que amb la cua viva travessa els cristalls transparents i frescos dels amagatalls on mon am l'espera amb l'esquer traïdor a l'ombra que l'aigua falsa ho queda d'or. Doncs au, bona pesca, seguim endavant. D'amagat dels pares digueu a l'infant que li pesco els peixos que haurà de donar a les grans gentades que iran a escoltar les santes paraules que voldrà dictar. Ell, el gran pescaire, se n'alegrarà. L'home que llaura. Troben un home sobre el camp humit que llaura amb els seus bous la gran amplada. Au, polit i esquirol! Els fa amb un crit, que es treballa molt bé de matinada. Bon dia, l'home i els bous, que vagi bé la llaurada. Voleu venir a Betlem? He d'acabar la feinada que tinc a llaurar i sembrar, batre el blat, moldre la grana, pastar-la i coure el bon pa rodó i de crosta daurada. Ja hi ha temps per treballar. No ho cregueu. Mireu què em passa. En la nit obscura, digueu al petit, ha vingut un àngel al cap del meu llit. La cambra era clara d'una resplendor que no feia l'alba ni la llar de foc. Era una llum blanca, viva, com de llamp, que se li arrapava tot el seu voltant. Alça't de seguida, m'ha dit. Juny els bous i llaura que llaura fins que et digui prou, que a la matinada neix un sembrador. Prepareu les terres, terrassans del món. Nat damunt la palla, us durà el bon gra. I la nit darrera, anys del seu comiat, com a recordança us donarà el pa. La parella de la portadora. I un home i una dona, amb neu i nit, van pels camins que per les vinyes fan les oliveres. Suspesa dels perpals, la portadora de raïms duen corulla. I per les tresqueres els veuen els pastors muntanya enllà. Veus que li aprofitar dia i nit per la verema, si encara l'heu d'acabar. El vi que cullo no és per mi, minyons. El meu va bullir el cup fa dues mesades. Per dar-me aquest han rebrotat plançons aquesta nit d'hivern, amb les glaçades. Amb fred raïms? Oh, i quins gotims! Vés-te'n a la vinya gran, m'ha dit una veu d'infant. A les 12 batallades els ceps et rebrotaran i les mans et marcaran amb unes roses vedades
mateix que roses de sang. Cull el vi i guarda l'anyades, que un dia el demanaran àngels d'ales desplegades. En un àmfora el duran sobre una taula parada i els meus amics em veuran per comunió amb la sang meva, que serà vessada. La vella que fila. Hi ha una àvia que fila al peu d'un portal. Veniu amb nosaltres. És nit de Nadal. Vosaltres, rai. Els xais us dormen sols i al matí us els vigila el gos d'atura. La meva feina sols la puc fer jo i si és dolça les mans, el cor és dura. He de filar per a teixir-ne un drap que guardarem amb herbes oloroses fins que un dia terrible el que ara és nat passi les seves hores doloroses. Ja em sembla veure'l, com carrer amunt, trampolant per les pedres punxegudes, va arrossegant la creu i mira amb un esguard ardent el posat de la gent, les boques mudes. I una dona s'avança, no pot més. El rengle dels soldats burla, lleugera, i amb un drap, que és d'aquest que jo faré, li eixuga el rostre. Sang i polseguera i suor i llàgrimes, angoixa mortal, i li dona el consol d'un drap frescal que Déu segella de sa imatge vera. També el veig dalt d'un cim tempestuós, el llamp ferint la negra nuvolada, la terra somoguda amb tremolós, el vent irat batent la creu alçada. I ell, clavat dalt, amb el cabell dispers voleiant sobre el rostre de dolcesa, amb el cos minso tot ratllat de sang que s'escola en filets per sa nuesa. I a mitjanit, un grup d'amics fidels baixa el seu cos d'espulla erta i morta i a la claror indecisa dels estels l'embolcalla en un drap i se l'emporta. I és aquest drap, pastors, altra vegada, el que l'acollirà en aquell instant. Digueu, doncs, a l'infant que aquesta vella no va adorar-lo perquè està filant. Digueu-li baix, que no ho senti la verge. Pobra mareta que ha de patir tant. La caravana dels Reis d'Orient. L'estel. L'estel esclata de llum de plata. Blava celist i abasteix la nit. En dolç ensomni dorm la natura extasiada per l'infinit. Ni el vent sospira ni l'aigua canta, i l'au nocturna calla el seu crit. Pel prat fulgura claror encantada, per l'herba passa un raig d'estel. Quan il·lumina la branca nua, les flors esclaten al des del cel. Els tres reis. Per la carena de la muntanya, gran caravana van davant. Tres reis com torres sobre camells van cavalcant. A peu, els patges, amb una corda, les bèsties altes van estirant. Cor dels patges. Encara no hi som, és la fi del món. No faig cap més passa. Que és crua la nit, quin fred tinc els dits. El morro pensit del camell es glaça. La neu cau a flocs i anem sense esclops. Bé, vaja, això és massa. Hem passat mercats, hostals i ciutats plens de veus amigues. Iau, apa, endavant, no t'hi encantis tant. Marxa, travessant deserts i garrigues. Ell se va enxalant, i tu ves sirgant amb dàtils i figues. I el capdavall, què? Aneu a saber, me'n faré l'estella. Adéu, cavaller, i sabre, i corser. Adéu, mercader, ai, adéu, donzella. No tinc ulls per res, puc mirar només amunt, a l'estrella. Palmera reial, caseta frescal, ombra regalada, fillet d'ulls de cel, colom sense fel, pastisset de mel, coqueta ensucrada, pati acollidor, brollador sonor, esposa estimada. Cor dels camells. Del llunyà orient, un estel lluent ens guia amb llum vella. Venim lentament del sorral calent, seguint una estrella. De la gran calor, sense transició, som el fred que pela. Els geps entumits, els genolls rendits i la carn s'engela. Cançons de pesats, els pendents sobtats d'aquestes muntanyes. Quan s'acabarà tan llarg caminar per terres estranyes?
cor dels reis d'Orient. Només nosaltres sabem el misteri del naixement d'aquest petit. Per signes i estels, copsem l'encanteri d'aquesta augusta nit. De terres llunyes venim a veure si els nostres càlculs han regit. Aquest matí ja podrem creure que el curs dels astres no ha mentit. Quan l'estel pari en l'angle abstracte que en el cel ample dibuixem, tindrem, de sota, el lloc exacte que des de fa tant temps cerquem. Dins un portal, un pobre estable. I dins l'estable, el nen. El pessebre. La Mare de Déu. Volia ser serventa de casa del Senyor. I mentre agenollada a Déu, amb un gran plor li deia: em sento indigna de gosar voler tant, la finestra s'obria i m'omplia d'espant. Un àngel d'ales blanques estava davant meu. Salve, Maria, em deia, seràs Mare de Déu. I el meu res començava callat en aquell instant. Res que perdura encara, res que durarà tant com visqui el fill de glòria que és nat aquesta nit, com duri sa memòria, com fins a l'infinit dels temps el necessiti el món per als seus mals, si sa sang i mes llàgrimes no us basten per rentar-los. Sant Josep, o Déu, que des del sí d'Anna Maria un somni m'enviàreu ple de cel i em demanàreu que li fos fidel a desgrat del que l'ull me descobria. Ara us veig fet infant i sou fill meu. Pobre fuster aureolat de glòria. Amb el ribot guanyaré el pa d'un Déu que l'ha de dar al món perquè no moria. La mula de l'estable. Quin vell enrenou. No has sentit tu, bou, resar a la dona? I l'home ha cantat. I algú ha bellugat damunt de la palla. Era un pollinet de dona, nuet, que ja es pernegava. Algú amb tant d'esclat que m'ha enlluernat. Tot ho veig daurat. Els ulls tot m'avalla. Sembla un sol posat damunt de la palla. El bou de l'estable. He passat la nit vetllant, encongit, amb el cor petit i les banyes moixes. I feia un mugir ben dolç, per si així podia ablanir les meves angoixes. Quina nit d'encants, d'estels rutilants, de vols flamejants i d'aura divina. I quins cants tan vells, com d'eixams d'ocells, refilant tots ells amb la veu més fina. He vist el vedell, que és molt blanc de pell i encara no camina, però fa una claror i una resplendor que tot ho il·lumina. Al cor de la nit, la llum ha sortit en una establia. Em miro el rastell, l'ou fals, i aquest vell que tot s'hi entendria. I pel respirall, la nit, com va avall, i el néixer del dia. L'adoració. La nit de Nadal. L'estel brilla en la nit pura i es detura el firmament. Els camps són sembrats d'argent. Fa una nit quieta, segura. Si no pot ser un crit del vent, no sentiu com un lament, com un plor de criatura. El plor de l'infant Jesús. Oh, plor que penetra el món. Enmig del seu son pregon, el cor de cada home plora. Què cau dels ulls adormits, lliscant pels rostres rendits? Quina tristesa els acora. També cau dels ulls del cel llàgrima de llum, l'estel que es fon a dins del pessebre en l'infant que l'ha cridat així que els ulls ha vedat, ferint d'esclat la tenebra. L'arribada dels pastors. Corbats pel fred, els pastors marxen a contraclarós, perduda la llum sospesa, i ara, amb esbalaïment, entren a l'encantament que envolta la cova encesa. Quina pau de paradís! D'on pot venir aquest encís que tenen totes les coses? Sembla que vulguin parlar. El toll d'aigua té un mirar ple d'intencions misterioses. Aquest arbre fa un posat tot estrany. No ho heu notat? Diria que s'inclinava. No sé què ha murmurejat i una branca m'ha agafat suaument i em deturava.
No sentiu quines olors fan les herbes i les flors, com una crida amagada? I aquest so de violins, i aquest cant de serafins que s'alcen la nit callada. Mentre estaven escoltant, els anava aureolant una llum rosa d'albada. I apareixen els tres reis, els mantells blancs de gebrada. Quina nit de meravelles! Anem entre resplendors. Els vostres ramats, pastors, pasturen per les estrelles. I el nostre estel, des del cel ha caigut a l'establia. El que era llum i camí, ara belluga de vida. S'atancen tots a Jesús amb el cor ple d'alegria. Déu vos guard, Josep. Déu vos guard, Maria. Venim a adorar l'infant que us naixia. Què li donarem que ben gran li sia? L'infant se'ls mira seriós. Callen Josep i Maria. Els reis es van inclinant amb gran gest de cortesia. La mula i el bou, atents, drecen l'orella i espien. Rebeu, senyor, aquest munt d'or per instaurar el reialme. Però si és un rei pastor, per guanyar el vostre cor, es farà esclau de l'amor, per sceptre durà una palma. Jo us dono un cofret d'encens que com a Déu us honora, un Déu que neix com els nens. No és pas l'altar de fum dens, sinó l'esperit intens de veritat que l'enamora. De mirra ofereixo un vas que és de la mort presentalla. Si és Déu no es morirà pas. Tres jorns després del traspàs volarà cap al cel ras abandonant la mortalla. Mireu-lo quin bé de Déu, quines manetes tan fines. El nen té els braços en creu i la palla li fa espines. Jo vull donar-li aquest ram que està tan ple de groselles. Sobre els pouets de l'infant hi surten gotes vermelles. Jo li tiro un clavellet collit a punta de dia. El clavell cau al costat i sagna com la ferida. Quin braçolet tan bufó que li fa la menjadora, a punt de resurrecció, com un cos que el cel enyora. Jo, si el nen Jesús ho vol, faré sonar el flabiol, que ho faig de molt bona gana. I si ho volem festejar, apa, doneu-vos la mà i ballem una sardana. Hi ha un grup d'àngels al de fora que enraonen molt baixet. Els més petits, d'esquit llenta, s'adancen al Jesuset. Quan ressona la tenora, tots fugen com ocellets. L'Osanna. I tot es transfigura en un moment. Un àngel sobrevola tot Betlem com vent de Déu que l'ample espai agita, i un gran toc de trompeta, furient, que esquinça el cel de cap a cap, suscita en l'esperit dels que adoren espavent. Però no dura pas el vell esglai, perquè del cel ja cau com un desmai un estol d'àngels que a l'encís invita. Tot el que fou espant, crit i remor és ara beatitud, impuls d'amor que els cors i els cels inflama de pregària. Reis i pastors, tothom s'ha genollat al davant de l'infant il·luminat per la claror que vessa de l'alçària. Vibren mil harmonies dalt dels cels. En la nit clara han mort tots els estels i un bes immens travessa la natura. Els braços cerquen els braços germans. Reis i pastors s'estrenyen fort les mans i el llavi diu una paraula pura. Glòria a Déu! Cantem, glòria en l'altura, glòria a Déu i a tota criatura, pau a la terra, mai més cap guerra, mai més pecat, pau als homes de bona voluntat, pau a la terra, mai més cap guerra, mai més pecat, pau als homes de bona voluntat.